Perfecte, molt bé. Bon dia. Comencem aquesta primera sessió, per tant, de quaderns de mercats, amb el webinar Com fer un pla de promoció i difusió en una parada de mercat municipal. Ens agradaria començar amb una reflexió en general que entenem quan parlem de com fer un pla de promoció i difusió. No? En els darrers mesos, fruits de la pandèmia, fruit del Covid, són molts els municipis, molts els ajuntaments, molts els comerços i, per tant, també molts els mercats i moltes les parades que d'alguna manera o altra es plantegen aquesta eina de com podem fer una promoció, una difusió en una parada de mercat, que no l'entenen com altra cosa que com intentar vendre més. No? Probablement abans de parlar d'un pla de promoció i difusió en una parada de mercat, i aquest és el primer gran element que avui ens agradaria tractar, és que entenguem molt una mica quin és el context actual en el que ens trobem comercialment, perquè entendre el comerç, entendre els mercats, entendre les parades, comprendre, ens ajudarà a actuar d'una manera molt més notòria. No? Nosaltres diríem que són dos elements que recurrentment hem anat tractat, però que a partir del Covid, de la pandèmia, s'han posat més en èmfasi, han agafat més força. Per una banda és aquesta complexitat comercial, aquest fet que avui per avui ens trobem en un context on oferta supera en escreix demanda. Quan parlem d'un context on oferta supera en escreix demanda, vol dir que avui per avui qualsevol de nosaltres pot comprar qualsevol producte i més en alimentació a qualsevol lloc. A partir d'aquí podem parlar que podem trobar bacallà, podem trobar peix, podem trobar carn o un munt de formats comercials de molta proximitat, de poca proximitat. Sigui com sigui, tenim la possibilitat de mobilitat en temps real i en qualsevol moment de prendre la decisió i l'acte de compra. Aquest fet, el fet que l'oferta superi en la demanda, implica d'alguna manera que el consumidor ha anat agafant cada vegada un pes més important a l'hora de prendre decisions. Té molta més informació, és molt més expert, coneix molt més el mercat. Per tant, quan parlem de mercat ens referim tant als mercats municipals com al mercat en context. Aquest element que l'oferta, per tant, superi la demanda, està construint un consumidor d'aquells que anomenem consumidor espúric. No? Aquesta fidelitat espúrica o aquesta falsa fidelitat, és a dir, et compro tu avui, però això no forçosament vol dir que et compri demà. Val? Per tant, estem construint o hem anat construint al llarg dels anys una tipologia de consumidor cada vegada menys fidel o menys fidel a un concepte o a una parada. Aquest és un punt important que després veurem el perquè, que val molt la pena que tinguem en compte. Però tenim un segon element molt, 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 molt important, que és el concepte de la transformació digital. Quan parlem de la transformació digital, no parlem pròpiament de xarxes socials únicament, no parlem pròpiament de webs, sinó que parlem del fet que a partir de l'aparició de les noves tecnologies, i parlo en consumidor i en ciutadania, les persones poden prendre decisions en mobilitat i a temps real. I aquest és un element molt important, perquè el fet que les persones puguin prendre decisions en mobilitat i a temps real, el que construeix és que el procés de compra hagi canviat. Per tant, l'exercici ja no és ara vaig a comprar un bon producte a canvi d'un bon preu, sinó que l'exercici és puc decidir quan compro el producte de la manera que vulgui i això està canviant la manera que el consumidor pren la decisió. A més, hem de tenir en compte que el consumidor, quan pren les seves decisions, ja no va únicament a la parada d'un mercat i li diu, escolta'm, això em sortirà bé, això no em sortirà tan bé. D'alguna manera o altra, té informació a les xarxes, té informació a través del mòbil que li permeten veure una miqueta fins a quin punt gestiona un comerç, una parada, el seu negoci d'una manera o d'una altra. Això, que ho veurem la setmana que ve quan parlem de reputació online i de la seva importància en una parada, és un element molt important, d'acord? Si tenim, per tant, aquesta evolució del món comercial, oferta més gran que la demanda, i tenim una transformació digital que ens treballa i que ens entra en el nostre context, en el nostre mercat cada dia més a més, hem de tenir en compte en el sentit de com incidir aquí. No? Aquí, precisament, hi ha un element, i encara a nivell molt introductori, que és molt important, i és entendre, precisament, a partir de la pandèmia, a partir del Covid, com la transformació digital, com el món digital ha canviat la manera que tenim de relacionar-nos amb la clientela. Com ho ha fet? En petita mesura. M'explico. Hi ha un element que tant a mi com a l'Anna ens agradaria deixar molt palès i molt marcat,
I és aquest fet que les parades dels mercats, els comerços en general, això ho podríem definir per tothom, però ara estem centrats en mercats, hem d'entendre que els mercats seguiran sent de proximitat. Nosaltres, i això pot ser fruit de debat després, no entenem que els mercats hagin de ser digitals ni de bon tros, entenem que seguiran sent de proximitat, però amb tecnologia. I aquest és un element molt important, perquè ens agradaria fer una llança en què en la promoció i en la difusió d'un negoci la tecnologia tindrà un paper molt important en els mercats. Ens expliquem, m'explico. Fixeu-vos que a vegades tenim por en entrar en el món digital pensant que allò no està fet per nosaltres. Però, en canvi, adoneu-vos que la digitalització, que les eines tecnològiques que ens estan posant a l'abast tenen molta facilitat perquè aquells establiments i aquelles parades que venen en proximitat les puguin utilitzar. Entenem, per tant, que haurem de seguir treballant la promoció i la difusió del nostre negoci d'una manera en proximitat, però utilitzant tecnologia. Tecnologia com el WhatsApp, com les xarxes socials, o tota aquella tecnologia, valgui la redundància, que d'alguna manera o altra ens facilita la relació amb la nostra clientela i ens ajuda a construir un relat, a construir uns valors, a compartir uns valors molt importants a l'hora de la promoció. Expliquem tot això, per tant, perquè d'alguna manera o altra entenem que a partir d'aquí potser ens caldria canviar una mica el model de negoci de la nostra parada. Som conscients que avui hi ha càrrecs polítics, que hi ha tècnics i tècniques d'Ajuntament, directores, directors de mercats, però també hi ha paradistes. En general a tots, però especialment a aquest col·lectiu de paradistes, ens agradaria fer una reflexió en relació a com a partir d'ara hauríem de començar a canviar el model de gestió comercial de la nostra parada. I permeteu-me que us faci una pregunta en retòrica, que no requereix resposta. Si fins ara teníem un model que era el meu producte, aquí el venc, i per tant basàvem totes les estratègies comercials d'un negoci en com el meu producte el puc vendre, potser ara hauríem de començar a plantejar què vol el meu client, què busca la meva clientela, què busca aquella clientela que encara no em compra i a partir d'aquí quin producte desenvolupo. Aquest és a més un element i un exercici de reflexió al nostre entendre molt important que requereix una estona de pensament, no? Ja no va, potser voldríem dir avui, de vendre productes a canvi de diners, sinó que va d'una manera o altra en crear solucions pensades per cada consumidor concret, que ha variat molt al llarg dels darrers anys i dels darrers mesos, i a partir d'aquí, què el puc oferir. I això marca que tots aquells negocis, totes aquelles parades que intenten vendre productes pensant-se avui faig aquest producte, avui faig aquesta promoció, avui faig aquest descompte, intenten vendre el seu producte més enllà de la clientela que sigui. Si fem la reflexió de com és el nostre consumidor, com és el nou consumidor, com compra, com pren les decisions, qui és, què busca, probablement ens serà molt més fàcil definir una estratègia de valor. I aquí, quan parlem d'estratègia de valor, entenem que hi ha tres grans estratègies que cal tenir molt, molt, molt en compte. Estratègies que a vegades ens n'omplin la boca pensant que ja les sabem fer, però que probablement requereixen d'una certa posada en escena o d'un cert reconeixement. Reitero que tot això ho trobareu en el document que en pocs dies penjarem, però deixeu-me que em faci una breu reflexió. L'exercici de saber a qui volem oferir els nostres productes és allò que s'anomena la segmentació del mercat. I quan dic del mercat em refereixo del món en general. A qualsevol dels mercats, jo aquest matí estava fent un cafè en un mercat que tot i ser dilluns veia com la pollastreria tenia tres segments molt diferenciats. Tenia el segment d'aquella clientela que hi compra tota la vida, hi havia un metro de lineal on hi havia diferents pollastres sencers, etc. Però hi havia una altra part del lineal, devien ser 4 o 5 metres ben bons, on el producte, el pollastre posat al tall a tall, posat amb una sèrie de bandejes, posat d'una sèrie de manera, indicava clarament que aquella tipologia de producte va a una clientela molt diferent a la primera. No? Aquest exercici, que a vegades diem no ens entra la gent jove o no, aquest tipus de gent no ens entra al mercat, potser requereix que nosaltres, en certa manera, intentem veure qui tenim els entorns del mercat, qui pot arribar a l'entorn del mercat, qui camina aquests 10-15 minuts fins al mercat o qui ve cap al mercat i a partir d'aquí reorientar el nostre negoci.
aquesta és una reflexió. El producte ha de seguir sent el mateix, ha de ser un bon producte, però la manera d'enfocar-lo ha de ser una altra en funció del col·lectiu a qui vulguem dirigir. Si tenim clar que hi ha una primera estratègia, que és a qui ens volem dirigir, la segona és quina ha de ser la nostra proposta de valor. Això que els llibres de màrqueting hi diuen posicionament comercial i el que nosaltres n'hi diem quina utilitat li aporto a la meva clientela. A mi, a l'Anna, personalment ens agradaria que els que d'aquí dues hores seguireu al mercat o treballareu amb el mercat, anéssiu a la vostra parada, sortíssiu d'ella i intentéssiu veure quina utilitat us aporta aquella botiga, aquella parada. Us aporta el valor de ser un establiment de proximitat que facilita la compra? És un establiment pensat per una certa celebració? És un establiment pensat per una compra còmoda? És tan important saber la utilitat o la manera com ens volem donar a conèixer i el relat comercial que sense fer aquest exercici de tant en tant és difícil que siguem capaços de diferenciar-nos d'aquest context comercial que al principi de tot us explicava que és tan competitiu. I no podem parlar, ni pensar en treballar cap pla de promoció i difusió del nostre negoci si prèviament no sabem a qui volem dirigir-nos i com ho volem fer. Perquè, a més, si sabem a qui dirigir-nos i com ho volem fer, arribarem al tercer gran element, que és la construcció d'una marca. I quan dic la construcció d'una marca, em refereixo a que quan les persones vinguin a la nostra botiga, a la nostra parada, al nostre negoci, tinguin una idea molt clara que totes i cadascuna d'aquelles coses que passen, tots i cadascun d'aquells punts de contacte que es generen entre nosaltres i la botiga i la parada, entre la parada i el consumidor, tots i cadascun d'aquests punts de contacte són el que configuren el que s'anomena una marca. I les marques, al igual que les relacions personals, al igual que les relacions de parella, necessiten generar enamorament i vinculació a partir que tots i cadascun d'aquells punts de contacte generen atractiu en el consumidor. Ja que estem en l'argot alimentari, com es menja, Oriol, això? Doncs es menja en aquest context, entenent que per construir una comunicació integral, una comunicació arrelada al nostre consumidor, arrelada a la persona que compra la nostra parada, no n'hi ha prou dient aquest producte te'l venc a tu. El que cal és dir quin concepte de parada tinc i com gestiono tots i cadascun d'aquells punts de contacte. L'arribada, és a dir, quan la nostra clienta, el nostre client, quan la família ve a la nostra parada, amb què es troba? Amb un aparador, amb una senyalització, amb una il·luminació? Tots i cadascun d'aquests punts són punts que s'han de comunicar i que després s'han de promocionar, perquè reiterem que fer un pla de promoció i difusió de la nostra parada no va de Facebook, no va de cartelleria, sinó que va integralment de tots aquells mitjans que d'alguna manera o altra ens ajudaran a crear un espai de compra en el que la pròpia persona consumidora dirà: aquest és el meu establiment, és la meva parada número 1 quan jo vull comprar un determinat producte. Per tant, caldrà tenir molt en compte el concepte, ens referim, per tant, a qui dirigim, com dirigim, a l'arribada, a l'acte de compra, a tots i cadascun d'aquells punts de contacte que es generen entre la parada i la compradora, el comprador, la família, en funció de com siguin els rols de compra, amb tots aquells elements que van des del producte, la il·luminació també, la col·locació, l'ambientació, etc. I finalment, tots i cadascun d'aquells elements que contribueixen a una experiència. Estem parlant de la idea que quan vulguem fer un pla de comunicació i promoció, promoció i difusió de la nostra parada, ens cal entendre que això no només és una qüestió de si l'encerto o l'endevino amb una campanya, sinó que és un exercici de reflexió i de treball integral. Val? I finalment, i encara estic en aquesta part de reflexió, que si ens ho permeteu d'alguna manera o altra, quan l'Anna i jo fem aquesta sessió conjunta és perquè d'alguna manera volem transmetre aquella idea de ens cal comprendre, que és el que l'Oriol d'alguna manera o altra ara està intentant fer, per poder actuar. Doncs bé, el darrer gran element que és important per nosaltres a l'hora de parlar sobre com comprendre és que també ens agradaria que féssiu aquell exercici sobre quan algú ve a la nostra parada que intentem veure quin rol juga. A vegades jo vaig a comprar al mercat i compro peix de determinada manera que probablement la persona que m'està venent ja sap que
tinc algú que ha influenciat en mi i m'ha dit compra aquest producte d'aquesta manera, d'aquesta manera. En canvi, algun altre dia que hi vaig allà i dic vull això, vull allò, vull allò. Aquell dia jo sóc el comprador però no sóc l'usuari. I hi ha algun dia que dic és que a casa m'han dit que sigui així. Doncs ja sabem que hi ha una influenciadora, una prescriptora, una decisora, un comprador que paga, que probablement sóc jo, i uns usuaris que som tota la família. Feu aquest exercici abans de promocionar cap parada del vostre mercat, en qui són els rols de compra de la vostra clientela. Nosaltres hem fet un esforç perquè en els quaderns, quan hi entreu, no només trobeu aquest rol, sinó que també trobeu alguns exercicis vinculats a parades de mercats que ens sembla que poden ser interessants. I per últim, això que veieu a mans és una miqueta el resum. Veureu que són al final 12 o 13 pàgines que us convidem, reitero, a llegir, però que d'alguna manera o altra volen dir no podem fer un pla de promoció i difusió de la nostra parada si no coneixem qui és les persones a qui dirigim el negoci, amb quina proposta de valor ho fem i amb quina comunicació integral ho fem per tant de fer aquest pla de promoció i difusió del nostre negoci. Aquest l'entenem que és un punt molt important i que a partir d'aquesta reflexió podreu començar a treballar una miqueta amb tot el que és la construcció d'un pla de promoció i difusió de la parada, amb tots aquells àmbits i accions concretes que creiem que són importants. Jo de moment ho deixo aquí. Seguim la sessió, seguim ara amb l'Anna, qui us anirà treballant aquesta segona part i us anirà fent la interrelació entre la part estratègica cap a la part operativa, tant en online com en offline. D'acord? Anna, deus ser aquí, eh, que sí? Sí, perfecte, Oriol. Moltes gràcies, és aquí. A tu. Si et sembla, continuo jo amb l'explicació. Com bé dius, quan fem aquestes sessions és perfecte perquè tota la teva base i el teu gran coneixement al voltant dels mercats i al voltant de l'estratègia de màrqueting és fantàstic per tenir aquesta base que després ens permet dur a terme l'aplicació i el primer punt de l'aplicació sempre aquest pla de promoció i difusió del negoci. Abans d'entrar estrictament en matèria, em quedo amb tres idees que expliques i que les vull recuperar perquè m'agradaria que durant tota aquesta propera explicació que farem estigui molt i molt present tres elements que tu desenvolupes i que jo incorporo i que des del punt de vista de la comunicació digital, online, vaja, i offline, tenen un grandíssim valor. I en primer lloc hi ha el valor de la tria, el valor del motiu per què ens han triat. Després també tenim la necessitat que estem cobrint i en darrer terme tenim el valor de la persona. La tria, la necessitat coberta i la persona ens ajuden a estar entenent que tot allò que fem nosaltres en termes de promoció i de difusió del negoci apel·la a la comunitat. I la comunitat és el gran valor de la comunicació digital avui en dia. Jo sempre, quan fem aquestes sessions, m'agrada explicar que tal com està evolucionant ara mateix la comunicació digital, les grans empreses, les grans multinacionals tenen una terrible por, tenen molta por. I nosaltres hem de perdre aquesta por, els paradistes, la botiga de proximitat, el comerciant de proximitat ha de perdre molt, molt aquesta por, perquè amb la irrupció de les xarxes socials, amb la irrupció d'aquests dispositius, dels telèfons mòbils, que són comunicacions interpersonals, personals intransferibles, com es deia abans, doncs amb la irrupció d'aquestes formes de comunicació ens comencem a moure en un terreny que vosaltres, paradistes, que les persones que estan vinculades al comerç de proximitat ho tenen molt i molt per la mà. I és la comunicació interpersonal i la comunicació, la comunicació de proximitat. Quan nosaltres estem parlant, i ja ho comencem a aterrar tot això, el pla de promoció i difusió d'un negoci, hi ha una qüestió que nosaltres podríem començar a desenvolupar teories i estratègies vinculades al màrqueting més tradicional, però quan a mi em demanen com pots explicar de la forma més senzilla possible que és un pla de promoció i difusió d'un negoci, doncs jo l'explico de la següent manera. Un pla de difusió i promoció d'un negoci és desenvolupar la següent explicació. Qui comunica què, cap a qui, i amb quin objectiu, a través de quin canal.
veurem en els propers minuts, fil per randa, com podem desglossar i com podem analitzar aquesta frase. En primer lloc, el qui comunica. El qui comunica és la definició de la nostra proposta de valor i de la nostra identitat de marca, en tant i com l'ha explicat l'Oriol fa un moment. El que comunica es desprèn directament del qui comunica, de la nostra entitat, del motiu per al qual ens han triat, el motiu per al qual aconseguim que les persones s'adrecin a nosaltres i no només vinguin una vegada i facin una acció de compra, sinó el que és més important avui en dia, que es fidelitzin i que, per tant, entrin a formar part de la nostra comunitat, però també s'entronca directament amb quin objectiu. I l'objectiu ens el marcarà, finalment, aquest procés de compra que l'Oriol també ha, el procés de tria, des de la cobertura de la necessitat fins a l'acció de compra i la postcompra que l'Oriol ja ha assenyalat. Per tant, si tenim com a objectiu final generar negoci, podrem analitzar i haurem de focalitzar-nos directament cap a les fites intermitges que podem marcar de la mateixa manera que quan estem amb cap aquí ens comuniquem. Pots posar un punt enrere, si us plau? Moltes gràcies. Quan estem parlant de cap aquí ens comuniquem, analitzem també els diferents rols que hi pot haver en un procés de compra. I finalment, en funció del cap a qui ens volem comunicar i amb quin objectiu, el que definirem és cap a quins canals i quins canals farem servir. Entrarem en profunditat amb l'anàlisi dels canals perquè moltes vegades dispersem les nostres energies en múltiples canals. I avui, gran part de la sessió d'avui, el que farem és centralitzar-nos i analitzar quins són els canals òptims a priori per poder desenvolupar una estratègia efectiva de comunicació per part de les parades. Quan ja entrem a analitzar qui comunica i què comunica, fixeu-vos en una qüestió que és molt important, que és l'Oriol ja ho ha assenyalat abans, que és la idea de la reputació. Nosaltres, tal com són les comunicacions avui, quan ens trobem amb aquest client i aquest usuari de la tecnologia que està comunicant en directe, que està comunicant cap a dispositius personals, que està comunicant-se en mobilitat i que està omplint tots els seus moments d'espera. Segurament quan estan esperant a ser atesos estan amb el telèfon, vosaltres ens ho podríeu dir molt millor que no pas nosaltres. Doncs quan estem apel·lant aquest client, aquest consumidor de comunicació i aquest emissor de comunicació que es dirigeix a nosaltres, ens hem de donar de la importància que l'opinió d'aquests té globalment. Aquí us hem marcat una petita broma, i és que l'experiència del client té el mateix pes, avui en dia l'experiència que el client té respecte a l'acció de compra té el mateix pes o pot tenir el mateix pes que té el producte en si, o fins i tot més. Per què? Perquè una de les claus dels valors de la comunitat que estem construint a la nostra clientela és aquesta, la recomanació. Tornarem sobre el valor de la recomanació diferents vegades. Però analitzem-ho més profundament. Quan nosaltres estem analitzant com és la nostra marca en el modus digital, explicarem, d'una banda, quina marca volem ser? Tota aquesta construcció de la proposta de valor, de l'experiència, de l'element que ens fa diferencial, però no només exposarem això, perquè les xarxes avui en dia són elements bidireccionals, o sigui, jo com a paradista comento sobre els meus productes, comento sobre el meu expertise, però també la clientela està comentant sobre els meus productes i el meu expertise. Per tant, avui en dia, la imatge de marca cada vegada és més important que la construïm a partir d'aquesta interrelació. Deixeu-me dir, això és important, que en el moment que nosaltres aconseguim que allò que comuniquem sigui el més semblant possible a allò que comuniquen sobre nosaltres, o sigui, el nostre missatge, la nostra fotografia, sigui el màxim de semblant a la fotografia que pot fer el nostre client, estarem gestionant la reputació d'una forma òptima, perquè, deixeu-me que insisteixi, la nostra marca es construeix a partir de la marca, el valor que nosaltres diem transmetre i, per altra banda, el valor que la clientela percep i redifon. Podem avançar a la següent diapositiva.
precisament parlant de la clientela, l'Oriol ja ho ha assenyalat, però nosaltres construïm l'audiència cap a la qual ens dirigim avui en dia a través de dos grans eixos. I ara hi tornarem cap aquí una i altra vegada, perquè les comunicacions s'entenen també des del punt de vista de a qui ens estem dirigint, com és aquesta clientela i quines necessitats està cobrint cap a nosaltres. De fet, les noves formes de comunicació han empoderat molt aquesta clientela i aquesta clientela cada vegada té un valor més gran dins del que són les nostres decisions comunicacionals. Per tant, aquesta pregunta que ens feia l'Oriol de com és la nostra clientela, com és la persona que entra i que es dirigeix a nosaltres a la nostra parada i com es diferencia respecte a aquelles persones que estan circulant pel carrer i que no entren, l'hem de començar a caracteritzar des del punt de vista de la visió demogràfica. És home, és dona? Quina edat té? Quina relació geogràfica té amb nosaltres? És realment de proximitat o es desplaça des d'una segona corona? Quins horaris de feina té? Treballa també en proximitat o té uns horaris determinats? I fins i tot dins la nostra clientela, dins d'aquesta idea de segmentació que ens transmetia l'Oriol, hi ha una subsegmentació i hem d'entendre que dins del nostre propi negoci pot haver-hi diferents perfils que se'ns estiguin dirigint. I això és important que ho tinguem en compte, perquè quan estem analitzant perfils singulars, hem de pensar que hi haurà perfils de la nostra clientela que sí, que estaran en uns àmbits comunicacionals, en uns canals comunicacionals, i hi haurà uns altres perfils que no hi seran o que estaran comunicant-se a través d'unes eines diferents. Per tant, és important que caracteritzem i que analitzem la nostra clientela. I no només analitzem la clientela en funció dels seus perfils de compra, dels seus horaris, de les seves particularitats. Hem d'analitzar també per cadascuna d'aquestes persones que s'està dirigint a nosaltres com funcionen aquests mecanismes d'influència, de prescripció, de decisió, de compra i d'ús. Perquè en el creuament de les característiques demogràfiques versus el rol manifest que tenen les persones en el procés de decisió, aquí nosaltres podem assenyalar el cap aquí. A mi m'agrada explicar a les sessions que un dels grans forts que té una persona que té habilitats en la comunicació, i segurament vosaltres teniu unes grans habilitats per al fet de la feina natural que esteu desenvolupant, doncs moltes vegades quan es dirigeixen i quan estan preparant un missatge veuen claríssimament a qui s'estan dirigint i són capaços a vegades de poder posar-li un nom i cognom d'aquell perfil que ell entén que forma part d'aquesta audiència potencial. És important, per tant, que fem aquesta lectura interior de com és la nostra audiència, com és l'audiència a la qual ens volem dirigir per assolir uns objectius. L'objectiu final sempre serà aquest que marquem aquí, el penúltim, el de comprar. És molt important que ens orientem sempre a aconseguir aquest objectiu, però si ens orientem directament a perseguir aquest objectiu, ens estaríem equivocant en una qüestió molt important, que és el què s'està comunicant avui en dia a través de xarxes socials, què s'està comunicant avui en dia a través del boca a orella. El contingut essencial de la comunicació avui en dia és més l'experiència, és el coneixement que el producte. Quan l'Oriol al principi de la intervenció parlava d'orientar-nos a la clientela, també estava pensant això. Durant molts anys, molts i molts i molts anys, la gent que es dedica al màrqueting, ens hem centrat a difondre el producte, els valors del producte. Però avui en dia el punt fort és l'experiència i la vinculació personal, perquè és l'ingredient essencial de les comunicacions particulars de les persones. Aleshores, què hem de fer? Si nosaltres ens centrem en comunicar producte, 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 buscant l'orientació única i exclusivament de la compra, ens estendrem perdent moltes oportunitats precedents que tenim a l'hora de determinar aquestes fites intermitges que us parlava fa un moment. I quines poden ser aquestes fites intermitges? Doncs, per exemple, quan estem parlant d'estar present en la identificació de la necessitat d'un problema,
quin problema, quina necessitat li estem cobrint en aquella persona? És una necessitat d'un esdeveniment festiu? La persona ens tria per, com a tria de qualitat, per homenatjar i per demostrar la qualitat de la seva cuina, per exemple, quan té convidats, o a cuina de cap de setmana, quan hi va tota la, quan va tota la família o hi ha la cita familiar setmanal. Quan més ens podem estar dirigint nosaltres cap a aquest client? Quan aquest client està buscant informació? O sigui, nosaltres podem estar presents en les accions prèvies a la compra, quan algú està buscant, per exemple, una pollastreria, quan algú està buscant una pollastreria de qualitat amb productes de proximitat o amb productes de determinats estàndards de qualitat. Nosaltres hem de fer les accions pertinents a nivell de comunicació, perquè el client no ens percebi com a estrictes venedors, persones que col·loquen producte, només expliquen producte, només expliquen producte, sinó que hem d'explicar el sentiment i la història al voltant d'aquest producte. La comunicació avui en dia està evolucionant cap a aquestes tendències i les hem de tenir molt en compte i no centrar-nos única i exclusivament en difondre ofertes, difondre ofertes, fer promocions i aquest tipus de continguts. Comuniquem l'experiència, comuniquem la proposta de valor. I tornem al principi altra vegada. Ja us he dit que durant bona part de la intervenció estaríem tornant al principi una i altra vegada. Una altra qüestió que penso que és interessant que també tinguem en compte és que el valor de la postcompra cada vegada té més pes. I és una qüestió molt, molt essencial. Al principi de la seva intervenció, l'Oriol ja apuntava, el consumidor avui en dia està buscant constantment ofertes, està buscant constantment productes i està analitzant constantment. Sí, això és cert. Però també hi ha una qüestió que és molt important, que és això de la fidelització. Dins de l'acció de postcompra, el valor de fidelització i fidelitzacions diferents termes, la fidelització de tornar a comprar una altra vegada, però també hi ha altres formes importants de fidelització avui en dia que són la recomanació. En el passat, en les formes de comunicació que sempre han existit en el boca a orella, la fidelització sí que era, també evidentment, la repetició de la compra, però la fidelització envers de la nostra proposta era molt clarament la recomanació. La qualitat d'aquella bacallaneria és boníssima. Està en la fruita d'aquella fruiteria és de proximitat. Els tomàquets que m'han venut tenen el gust dels tomàquets, aquest valor que sembla com una entelèquia algunes vegades, no? Tomàquets de qualitat, tomàquet amb gust de tomàquet. Aquesta recomanació que avui en dia ja es fa públicament cap a tothom globalment, gràcies a les comunicacions digitals. No perdem de vista que hem de mantenir també aquesta comunicació informal del boca a orella en la qual nosaltres ja som experts. Per tant, més enllà de la difusió i de l'orientació a generar ventes, hi ha un espectre molt ampli d'objectius que gràcies a la comunicació hem d'intentar estimular. I quan estem fent un pla de promoció i difusió de negoci, hem d'entendre aquest camí, que ho podríem anomenar com un camí de molles de pa, que en qualsevol acció de compra es va deixant, és un rastre, i nosaltres hem de poder estar allà i dirigir-lo, hem de poder estar allà i orientar-nos a acompanyar a les persones que formen part de la nostra comunitat. En la següent diapositiva, si us plau. Molt bé, vist això, vist quina és la nostra identitat, quina és la nostra proposta de valor, el per què ens trien. I no només per què ens trien, sinó per què ens trien una vegada i repeteixen. Això és important tenir-ho en compte. Vist també el missatge que nosaltres volem dirigir per aconseguir uns objectius de recomanació, d'ubicació, de geolocalització entre la nostra audiència, hem de començar a analitzar només aleshores, quan tenim clar a qui ens dirigim, quan tenim clara quina és la nostra proposta, quan tenim clar per què ens estan triant, hem de començar a dirigir les estratègies a través dels canals que ens fan més eficients. Generalment, quan estic parlant de canals, a mi m'agrada explicar que
moltes vegades hem comès l'error d'estar presents a massa llocs. M'ha dit el meu net que hi ha aquesta nova xarxa social que està molt de moda i que és el TikTok. Em val la pena a mi estar al TikTok? Ostres, no ho sé, però jo hi seré per si de cas. L'orientació a estar a molts llocs és una adequació certament perillosa, perquè les xarxes socials, per exemple, les pàgines web, els canals de recomanació impliquen un temps de dedicació. I aquest temps de dedicació, moltes vegades, quan som nosaltres els nostres propis gestors, els manllevem del temps que dediquem al nostre negoci, que és l'àmbit en el qual nosaltres som experts. Per tant, quan estem analitzant quins canals hem de fer servir, nosaltres partirem de l'anàlisi de quins són els canals idonis per assolir el nostre objectiu a través d'un missatge que entronqui directament amb la nostra marca, sempre orientats a qui és la persona a la qual ens volem dirigir. Per tant, què significa això? Buscarem aquells canals que, amb el menor temps de dedicació, ens puguin ajudar a arribar a l'audiència sobre la qual nosaltres volem incidir. Per tant, posar en marxa un perfil darrere un altre a totes les xarxes socials, posar en marxa una pàgina web d'aquestes de llençol que es va posar de moda fa una temporada, posar en marxa una pàgina web amb un blog, a vegades està manllevant eficiència a la nostra tasca habitual. Per tant, enfront d'aquesta pregunta, haig d'estar tot arreu? No, haig d'estar a aquells canals que per mi siguin els més òptims per arribar a l'audiència a la qual em vull dirigir de la forma adequada. I això a vegades ens portarà a renunciar a estar presents a uns canals o uns altres. Segons aquest plantejament, amb aquesta visió, nosaltres fem servir per treballar un instrument que és un paradigma de les esferes de comunicació. Si podem passar a la següent diapositiva, si us plau. No us espanteu, perquè aquest instrument que al principi dius no ho entendré mai, no dubteu que és una forma molt senzilla, molt simple i molt propera d'entendre com puc estar jo en el món de la comunicació. Mireu, nosaltres el que analitzem són els canals propis, els mitjans propis, que són aquells que són genuïnament l'aparador de la marca. Després analitzem els espais guanyats, mitjans socials, mitjans guanyats amb visió global. Fixeu-vos que aquí hi ha com a dues esferes. L'esfera dels mitjans guanyats, per exemple, aquí col·locaríem les valoracions i les crítiques que hi pot haver a portals, com per exemple els perfils que ofereix Google en les seves cerques. I dins d'aquests són els mitjans socials, que evidentment són una microesfera amb molt de pes avui en dia, és cert això? És una microesfera en la que les persones poden estar parlant de nosaltres i entrarem de seguida aquí, I en darrer terme estem parlant dels mitjans pagats. Són aquells espais comunicacionals per als quals nosaltres estem pagant generalment en forma de pressupostos publicitaris. Aquesta distribució, aquesta forma d'entendre la comunicació avui en dia aporta un parell de qüestions que a mi m'agraden moltíssim. I la primera d'elles és aquesta visió integral. Fixeu-vos com cadascuna de les esferes que estem dibuixant se superposa amb l'altra, tot indicant que hi ha interrelacions entre com són els nostres mitjans i com són els mitjans socials o com s'interrelacionen amb aquells espais de pagament. Això és visió integral de la comunicació. Si nosaltres, a través de, posem pel cas, la pàgina web del mercat en el qual estem difonent una idea, però després a les xarxes socials n'estem difonent una altra, què estarem provocant aquí? Una dissociació de la nostra proposta de valor. Hem de ser coherents. Aquest és un punt molt important. Primer part, la primera visió, visió integral. La segona qüestió que a mi m'agrada molt és que amb aquesta visió de mitjans propis, mitjans pagats i mitjans guanyats,
el que ens permet és fer un pas més i integrar-hi aquí no només la part de la comunicació digital. De fet, això nosaltres anomenem paradigma, aquest paradigma de les esferes de comunicació ve del món digital, però quan l'extrapolem en el món convencional de la comunicació de tota la vida, el que nosaltres també anomenaríem l'offline, o fins i tot la línia de parada, també ens és vàlid. Per què? Perquè la línia de parada és un mitjà propi. I la coherència entre línia de parada i la informació que nosaltres, si disposem d'una web, volquem en allà, el que es requereix és visió integral, coherència. Podem anar, sisplau, a la següent diapositiva? I quan ens posem a analitzar a quins canals farem servir i els que no, tornarem a veure això, aquesta qüestió cabdal, que és a quins mitjans puc estar jo per amplificar i ajudar a aconseguir els meus objectius. Comunicació i promoció, en aquest sentit, van estrictament de la mà. Anem punt per punt, si us sembla, i analitzem detalladament el que ens ofereixen, per exemple, els mitjans propis. Ja us hem explicat que tradicionalment, quan estem parlant nosaltres d'un mitjà propi en l'àmbit digital, de què estarem parlant? Estarem parlant de les pàgines web, dels mails que podem estar enviant, el web d'un e-commerce que nosaltres hem desenvolupat. Per exemple, també podem estar parlant de la informació que Google mostra quan nosaltres posem el nom del nostre establiment. D'aquí també se'n deriva que també pot ser un espai propi la informació vinculada a la nostra empresa que apareix en el Maps d'aquests telèfons. I en darrer terme, a mig camí entre el món digital i el món presencial, tindríem, per exemple, que també pot ser un canal digital, les pantalles que tenim en el punt de venda. Enteneu que des d'aquest punt de vista, un mitjà propi online és aquell espai sobre el qual nosaltres tenim control absolut d'allò que s'està mostrant. No ve ningú de fora a posar-hi un asterisc. No ve ningú de fora, sigui clientela, sigui competència, sigui el que sigui, a posar-hi un però. Són espais en els quals nosaltres mostrem obertament la nostra proposta de valor. El com han de ser cadascun d'aquests espais el determina l'audiència i el determina l'objectiu que volem oferir. Quan comencem a analitzar els mitjans propis des de la part offline, nosaltres parlarem o bé dels mitjans tradicionals o bé dels mitjans presencials. Aquesta és una particularitat i una visió que oferim amb l'Oriol, fruit del treball bastant profund de la construcció de plans de promoció i difusió del negoci. Val? Què implica aquesta visió que nosaltres interrelacionem els mitjans propis online amb els mitjans propis offline? Implica que si nosaltres disposem d'una pàgina web, si nosaltres disposem d'un aparador a través del Google My Business, ha de mantenir també coherència, per exemple, amb els flyers que nosaltres podem imprimir. Sabeu que els flyers són aquestes petites postals que nosaltres podem fer servir com a elements de promoció. També amb els expositors, amb la línia d'aparador, amb tota la senyalètica pròpia de la nostra parada i també amb els elements de retolació. Una qüestió tan essencial com que la imatge que tenim, la imatge identificativa que tenim en el món digital es correspongui clarament amb la imatge que tenim a la nostra parada, és important i moltes vegades ens fa separar la importància d'aquesta concordància i d'aquesta coherència. Quan ens posem a parlar dels mitjans guanyats o els mitjans socials, següent diapositiva, si us plau. Perdona, sí, gràcies. Quan estem... és l'anterior, si us plau, Oriol. Gràcies. En el cas d'estar desenvolupant els mitjans propis, nosaltres ens hem de preguntar moltes vegades
cap a on, i això és una qüestió que anirem recordant una vegada i una altra, cap a on hem d'orientar els nostres esforços. Jo soc molt conscient que les persones tenen la visió de que si no es té una pàgina web no es disposa de presència digital. Però és que a vegades el posar en marxa una pàgina web implica uns grans esforços que nosaltres haurem d'analitzar en funció del retorn que ens està generant. I això, amb un projecte de desenvolupament d'una pàgina web, que sí que és veritat que s'han abaratit molt en els últims temps, però que al final té un cost temps elevat, també ho hem de medir. Quan en l'anterior diapositiva jo feia una llista extensa de tots els mitjans propis que existeixen, us els plantejava perquè generalment sí que és cert que quan parlem de mitjà propi nosaltres entenem de la nostra web, però també pot ser un mitjà propi molt útil, un simple perfil del Google My Business o les pàgines senzilles que el propi Google desenvolupa i també altres portals. Aleshores, tinguem en compte cap a on estem focalitzant els nostres esforços i les nostres inversions. Per això és important fer el pas enrere aquest inicial que plantejàvem de definir els objectius d'un pla de promoció i difusió del negoci. Podem passar a la següent diapositiva, si us plau. Quan parlem de mitjans socials i mitjans guanyats, farem aquesta mateixa distinció, existeixen mitjans socials i mitjans guanyats en l'àmbit online, però també existeixen mitjans socials i mitjans guanyats en l'àmbit offline. Comencem per l'offline, si us sembla, perquè és potser la part més particular. Quan parlem d'un mitjà guanyat en l'àmbit offline, estem parlant d'espais que no són propietat nostra, però són espais en els quals es parla sobre nosaltres. Jo que soc de tota la vida d'un poble, sempre em recordo de les seccions de receptes que feien a les ràdios públiques, a les ràdios municipals. Aquestes seccions estaven transmetent visió de comunitat i visió de marca, de qualitat de determinats productes que s'estaven comercialitzant a la parada. No hem de girar l'esquena a aquesta relació amb la comunitat. Per què? Perquè hi ha un perfil de client que encara a dia d'avui segueix present allà. Per tant, aquesta visió de comunitat en l'àmbit offline i en proximitat és molt important. Per tant, la idea aquesta d'aconseguir espais que no són de pagament en aquests mitjans de proximitat és molt important. També és important les invitacions a fer demostracions, a fer sessions. Sé que alguns mercats disposen de petits tallers i aquests petits tallers el que fan és construir espais presencials en els quals els paradistes podeu establir relacions de proximitat amb la clientela amb la idea aquesta de no només realitzar una venda, sinó sostenir la relació amb la clientela al llarg del temps. En el món digital passa exactament el mateix. Nosaltres quan estem parlant de mitjans guanyats, de mitjans socials, de seguida ens venen al cap la presència a les xarxes socials. Però no hem de perdre de vista la importància que tenen altres espais, com poden ser, per exemple, els blogs, que en el vostre cas pot ser més complicat. Els blogs són aquella mena de portals en els quals les persones fan les seves valoracions. Va haver-hi un moment que hi havia un gran auge dels blogs i ara realment estan molt orientats a la vessant més professional, però, per exemple, qualsevol crítica i valoració que es pugui fer a Google, a qualsevol app de geolocalització, ens pot valdre. Per què? Perquè les persones avui en dia, un dels valors per als quals prenen decisions de compres són les valoracions d'altres clients. Per tant, tant en l'offline com en l'online, hem de valorar molt estretament la relació que la clientela pugui tenir aquí. Suposo que ho recordeu. Podem passar a la següent diapositiva, Oriol? Moltes gràcies. Al principi de la intervenció, l'Oriol ja ho ha apuntat, ho ha apuntat una miqueta per sobre. Nosaltres venim d'una era, i ens ha tocat viure-la tots, aquesta era, en la qual les empreses, els negocis, quan estàvem parlant de comunicació, parlàvem d'unes formes de comunicació massives que a nosaltres ens escapaven una miqueta. Això és cert. O sigui, l'era digital i el com és la tecnologia de la comunicació digital avui en dia
ha redibuixat això d'una forma espectacular. Fixeu-vos aquest diagrama que apareix aquí. El negoci es comunica cap als clients i els clients es comuniquen entre ells. En el passat, els negocis es comunicaven només en una direcció, els grans negocis, es comunicaven només en una direcció, ells com a grans emissors, amb la seva potència per difondre massivament les campanyes de promoció i de difusió cap a una clientela amb una visió massiva. Aquesta és l'època d'una comunicació que avui en dia és molt residual i que estan fent un petit grup d'empreses. Són aquestes campanyes massives que poden estar ocupant pàgines de diaris senceres, de diaris massius, que poden estar ocupant espais publicitaris de televisions i ràdios. Avui en dia, la major part de la comunicació, aquesta és molt específica, es manté, però el gruix de la comunicació s'ha transformat i aquesta transformació ha fet que la comunicació comercial avui en dia tingui aquesta forma de relació que nosaltres dibuixem d'aquesta manera tan esquemàtica. El negoci es comunica de forma bidireccional. Què és la comunicació bidireccional? El negoci dialoga amb la clientela i és una qüestió gairebé artesanal, és una qüestió de relació normal de boca o d'orella, de relació de comunitat, de relació d'anada i tornada. Intercanviem informació i intercanviem recomanacions entre els clients. Què passa? Que entre els clients, evidentment, això que us comentava abans, aquest boca a orella segueix existint, però aquest boca a orella és digital i hem de trobar les estratègies per actuar sobre aquest boca a orella digital. I l'espai ideal són les xarxes socials. Segurament us haureu fixat moltes vegades que quan estem a les xarxes socials hi ha persones que fan recomanacions i és una forma de recomanació, de fidelització de gran valor que ofereixen aquests espais socials. Què ens ofereix? Ens ofereix aproximació a l'entorn, ens ofereix interrelació i no només això, sinó que a més ens ofereix la possibilitat d'ampliar la nostra audiència. Sé que per molts de vosaltres és un repte poder fer créixer la clientela i com puc arribar a clients nous. I moltes vegades m'ho expresseu quan estem parlant sobre estratègies concretes per un lloc determinat. I com podem eixamplar la nostra audiència? Doncs fixeu-vos que amb els principis d'interrelació de client a client, nosaltres podem arribar a persones que no ens coneixen i podem arribar a persones que no ens coneixen de múltiples formes, amb la recomanació o amb la geolocalització. Us heu fixat que algunes persones diuen «estic aquí». Aquesta variable de l'estic aquí compartida globalment és una forma d'amplificar el nostre reconeixement i fer créixer la nostra comunitat, almenys de les persones que al principi ens coneixen i que en el futur ens poden tenir en compte quan han de resoldre una necessitat. Fixeu-vos que una vegada i una altra estem anant cap a aquesta idea d'aquest procés d'identificar una necessitat, buscar solucions, perdoneu, fer accions de compra i fidelitzar en termes de repetir accions de compra i recomanar. Això és molt visible, molt i molt visible a les xarxes socials. En relació a les xarxes socials, en les properes sessions hi anirem aprofundint, però moltes vegades em formuleu el dubte de quantes xarxes socials haig d'estar, a quines xarxes socials haig d'estar. És que ara està de moda el TikTok. Fa 2 anys va haver-hi un boom molt important, 2 anys no, potser hi ha 3, de l'Snapchat. Avui en dia ningú parla de l'Snapchat i tothom parla del TikTok. M'arriben rumors que el Facebook ja no l'està fent servir ningú. Avui en dia haig d'estar a Instagram. Aquesta qüestió, aquest conjunt de valoracions que penso que s'han d'analitzar pormenoritzadament, disculpeu, sobre cadascuna de les xarxes socials, s'exemplifica molt, molt clarament a través d'una expressió que a mi m'agrada molt i que ve és unes expressions històriques del màrqueting directe. Hem de pescar allà on estan els peixos. Què significa això?
que nosaltres hem d'estar presents en aquelles xarxes socials on està present la nostra clientela o el segment de la clientela al qual ens volem dirigir. Per tant, fixeu-vos en com d'important és identificar els segments als quals ens dirigim per no fer esforços inútils en entorns que no mereixen l'esforç perquè el retorn serà molt petit, perquè hi haurà molt poqueta gent allà disposada a escoltar-nos. Disculpeu si pel que fa als mitjans socials, igual m'he allargat una mica més. La qüestió dels mitjans socials és una qüestió que sé que preocupa sempre a molts i per tant penso que és important que valorem. En darrer terme, els mitjans pagats. Com analitzo jo els mitjans pagats? De nou, fem aquest pas enrere i analitzem els mitjans pagats des del punt de vista de l'online i des del punt de vista de l'offline. Quan parlem, per exemple, de mitjans pagats a l'entorn online, nosaltres podem diferenciar entre tres grans esferes. I m'agrada entrar-hi perquè la diferenciació entre aquestes tres grans esferes el que ens ajuda és a racionalitzar de nou els nostres esforços. Podem estar parlant, per exemple, de l'esfera de la publicitat en els buscadors, que quan algú introdueixi unes paraules determinades, nosaltres apareguem allà al capdamunt. Generalment, aparèixer aquí al capdamunt, i si tornem a veure les esferes, aquelles esferes, l'esfera dels mitjans propis, l'esfera dels mitjans pagats i l'esfera dels mitjans online, quan estem parlant d'aparèixer en els buscadors, implica que la interrelació es dirigirà cap a realitzar una acció a la nostra pàgina web, generalment. També podem estar parlant de pagar per aconseguir espai a les xarxes socials. Aquests espais a les xarxes socials ja no tindrien relació amb aquesta relació d'anada i tornada amb la clientela, sinó que més aviat es dirigirien cap a eixamplar la base i dirigir-se cap a persones que no ens coneixen o bé presentar productes nous a les persones que ens coneixen. Aquí potser sí que podríem fer una aturada en el camí i reflexionar al voltant d'aquells productes que nosaltres hem de difondre a cadascun dels espais. Quan estem parlant de productes, recordeu que avui en dia les comunicacions presenten un però respecte a la publicitat directa de col·locar producte i producte i producte, visió de comunitat. Per tant, quan estem parlant de publicitat a xarxes socials, també hem de tenir en compte això. Altres qüestions. Hi ha una esfera complementària que són els portals comissionistes, aquells que generen vendes. Si puc tirar un segon enrere, Oriol, sisplau. Aquells portals que t'estan generant vendes i que per cadascuna d'aquestes vendes que generen s'emporten una comissió. Aquests nosaltres els anomenem portals de remarketing, portals d'afiliació i els hem d'entendre com a mitjans digitals pagats perquè tot i que nosaltres decidim quines són les fotografies, tot i que nosaltres decidim quines són les informacions o els productes que apareixen allà, per cadascuna de les accions, aquests mitjans s'enduen una comissió. I ells fan, aquests mitjans, aquests portals, desenvolupen accions específiques sobre les campanyes de promoció o les publicitats que es puguin fer tant als buscadors com a les xarxes socials. No hem de girar l'esquena, i això penso que és important, respecte als mitjans de pagament offline. Continuen existint a dia d'avui mitjans de proximitat que ens obren les portes a realitzar insercions publicitàries. A vegades es tracten insercions publicitàries de proximitat molt orientades i d'interrelació amb el territori que són importants i que es poden compatibilitzar o es poden superposar a qualsevol de les accions publicitàries que podem fer en el món online. Com veieu, sisplau, de la següent diapositiva,
com veieu, en tot moment hem estat apel·lant a una idea molt important, que és la interrelació entre aquestes tres grans esferes de comunicació, entre aquestes tres grans esferes en les quals estem parlant de mitjans propis, de mitjans guanyats i de mitjans pagats. Des del punt de vista de l'online, però també no deixem de banda l'offline, unes i altres s'interrelacionen i a través de criteris de transversalitat, de correspondència, d'integració i d'interrelació, han de mostrar una visió integral de la nostra comunicació, de la nostra difusió de promocions, de la nostra difusió de la nostra proposta de valor. En l'àmbit territorial, en l'àmbit de proximitat, hi ha un component aquí que nosaltres hem de tenir molt interioritzat i que nosaltres hem de poder desenvolupar plenament i sempre hem de tenir en compte, que és la visió de comunitat. La nostra comunitat avui en dia és el nostre gran patrimoni i l'hem de defensar i integrar també en els nostres mitjans i les nostres estratègies de promoció i de difusió. No sé, Oriol, si hi ha algun tipus de... Sí, Anna, gràcies. Aviam, dues cosetes, sí. Teniu l'opció, la possibilitat, pels que no ho conegueu, d'anar fent preguntes en aquest espai que es posa Q&A, que és Questions and Answers, pel que tingueu en anglès. I m'ha semblat que algú en algun moment feia un raise hand, aixecava la mà. Bé, en tot cas, us proposo que pels que vulgueu fer preguntes ho feu per aquí, pel Questions and Answers. Val? Mentretant, Anna, jo tenia alguna pregunta, però em fan una pregunta que a mi m'ha dit, mira, sembla que la facin parlant, Algú particularment dins d'aquest escenari de mitjans comprats, socials, sobretot s'ha anat a la part digital i diu, ens podeu explicar quina diferència hi ha entre una web i un e-commerce? I ha dit, aquesta és per l'Anna. Sí. O sigui que, Anna, ens podries respondre quina diferència hi ha entre una web i un e-commerce? I jo afegeixo fins a quin punt el posem o no el posem en tot aquest entramat que ens estàs explicant. I així convido la resta de la gent que aneu fent les preguntes. Recordeu que al seu webinar les preguntes en principi les fem per escrit. Per tant, jo us convido a que les seguiu fent per aquí. Gràcies, Anna. Molt bé. Gràcies, Oriol. A mi m'agrada molt distingir pàgines web d'e-commerce. Una pàgina web, un entorn web, parlem primer en grans termes, un entorn web, un espai web que nosaltres podem desenvolupar, pot cobrir múltiples objectius. Pot cobrir l'objectiu de ser un canal d'informació. Pot cobrir l'objectiu de generar visibilitat. O sigui, allò que estàvem dient abans, de quan ens busquen a Google, que apareguem a dalt de tot. Com una empresa o com una parada amb cert prestigi, amb una parada en relació amb el territori, amb una parada que comenta els productes de qualitat que té, que ofereix receptes. Val? També pot ser un canal de relació amb el client, però hi ha un quart element que és ser un canal de vendes. Quan nosaltres posem en marxa un canal de vendes a través d'un e-commerce, hem de tenir en compte que nosaltres estem obrint un altre aparador. Moltes vegades jo vaig viure l'auge dels e-commerce i la veritat és que va haver-hi un punt en el qual moltes empreses tenien la relació de que si no estaven posant en marxa un e-commerce, el seu futur era molt limitat. I això és una qüestió que nosaltres hem compartit, això que us comentaré és una qüestió que moltes vegades hem compartit amb l'Oriol, i és dir, el comerç de proximitat, els paradistes, els mercats, han d'arribar a un punt de digitalització absoluta. Què significa la digitalització absoluta? Doncs significa que des de la venda fins a la distribució, fins a la promoció, passen completament al món digital. I nosaltres som molt conscients que una de les propostes diferencials, una de les propostes de valor del comerç de proximitat i de les parades i dels mercats és la seva vinculació amb el territori i el construir un espai comunitari al voltant del qual giren moltes altres coses a part de la compra-venda estricta. Per tant, dit això, quan nosaltres posem en marxa un e-commerce, el que estem fent és obrir una parada paral·lela. I en aquest context en el qual va haver-hi un moment en el qual l'obertura d'espais comercials paral·lels semblava que posaves en marxa un e-commerce i ja directament es venia sol, això forma part del passat. Posar en marxa un e-commerce significa obrir una altra parada. I això ho hem de tenir molt clar, perquè quan posem en marxa un e-commerce estem
emetent i rebent comunicació durant tot el dia. Hem d'emprendre accions de difusió i de promoció digital intensives. Un e-commerce ha de respondre a un pla de màrqueting específic. Posar en marxa un e-commerce i esperar que funcioni sol és fer una inversió econòmica i posar en marxa un e-commerce pot estar per sobre dels mínim 1.000 euros avui en dia. Posar en marxa un e-commerce significa un compromís comercial seriós i el manteniment i la qualitat d'aquest e-commerce significa moltes altres interaccions, com per exemple l'habilitació de canals de pagaments, els sistemes d'allotjament, els sistemes de seguretat informàtica, que és una de les claus futures del món digital, ja està començant a percebre. Aleshores, aquesta relació d'una pàgina web i un e-commerce són coses diferents, per mi és important. Una pàgina web obeeix el principi de difusió d'informació. Una pàgina web obeeix el principi de visibilitat del comerç, de difusió de proposta de valor. Un e-commerce assoleix i cobreix altres objectius, que són un objectiu pur de comercialització. I el component de proximitat, el component d'interrelació persona a persona, que recordeu, estàvem comentant que és una de les propostes de valor diferencials, queda molt enterbolit i queda molt desdibuixat. No sé si amb això, amb aquesta idea, una mica ja queda explicat per què m'agrada tant diferenciar de pàgina web a e-commerce. Molt bé, Anna. Escolta'm més preguntes. Pregunta en relació al concepte omnicanalitat. És un element diferenciador? Hem de ser omnicanals o és un element que de per si ja ve amb nosaltres? I una segona pregunta es formula és aquesta estratègia l'apliquem per una parada de mercat, però l'apliquem per un mercat global. I si ho apliquem per un mercat municipal, que avui tenim moltes persones que gestionen mercats municipals, també hi ha d'haver aquesta coherència que tu abans parlaves parlaves de la coherència entre la imatge offline i la imatge online, per exemple, si també hi ha de ser entre el mercat i les parades del mercat, fins a quin punt ho podem plantejar. Val? Són aquestes dues qüestions. I a la resta, segueixo convidant-vos també a seguir fer preguntes, si voleu. Gràcies. Gràcies, Anna. La visió omnicanal, entenc que és la primera de les preguntes. Quan estem desenvolupant una visió omnicanal, el que al final estem entenent també és la visió aquesta de les esferes integrals que estàvem dibuixant. Aquesta visió integral en la qual nosaltres interrelacionem mitjans propis, mitjans pagats, imatjans guanyats offline i online, el que està fent és generar aquesta visió omnicanal i de sobretot, recordeu, la coherència i la visió integral. És molt interessant això per altra banda, l'altra qüestió. Això que estàs comentant de la visió dels mercats municipals. Jo crec que aquí en el món digital s'obren les portes a una opció que és realment interessant i que ens passa per alt. Quan en el món digital se sumen identitats, s'han de construir amb la visió que les dues parts han de guanyar i s'han d'integrar. Això les marques globals ho fan molt bé en la seva coexistència amb les marques de persones. Què estan fent? Quan una marca global, una marca d'aquestes que està venent productes de gran consum, s'associa amb un famós, estan sumant la proposta de valor d'aquesta persona i la proposta de valor d'aquesta marca. Quan això nosaltres ho extrapolem a l'entorn de l'experiència, a l'entorn de la proposta de valor i a l'entorn de la marca mercat, disculpeu la redundància, el que hem de buscar són sinergies guanyadores. Aquestes sinergies guanyadores acaba significant que la singularitat de la parada està enriquint un projecte i una imatge global de mercat. I tot allò que t'ofereix el valor mercat, que pot ser edifici emblemàtic, edifici central de la vida d'una vila, tradició, vinculació amb el territori, es complementa i s'equilibra amb un altre valor, que és la visió de les persones que estan allà dins, dels productes reals de consum per al dia a dia, per a les persones de l'entorn. Això, al final, acaba construint
una imatge més gran, molt més sòlida, molt més pes. Per tant, qualsevol de les estratègies de promoció i difusió que es posi en marxa per part d'una parada ha de tenir en compte l'on és el mercat. I el mateix en el cas dels mercats. Els mercats han d'integrar les propostes singulars de proximitat, les propostes de valor que fan els diferents paradistes. I, per tant, en la integració d'aquestes dues propostes, el resultat sempre és més que la suma individual. No sé si m'explico. I aquella frase de que la suma de dos factors és més que, el valor estricte, doncs en aquest cas, quan estem parlant de valors, quan estem parlant d'experiència, això és multiplicador. Anna, seguint amb les preguntes, els mercats han de ser de proximitat amb tecnologia. Entenc, oi? Sí, sí. I avui en dia, a més, existeixen moltes tecnologies que... Hi ha les tecnologies pròpies de la comunicació i hi ha les tecnologies pròpies d'intel·ligència de negoci. Unes i altres tecnologies, aquest ajuden al final a ser més eficients. Quan estem parlant de tecnologies de la comunicació, quan estem parlant de mitjans propis, de mitjans guanyats i de mitjans pagats, i els orientem en aquesta visió en la qual nosaltres analitzem la segmentació, a qui ens estem dirigint, com és el nostre entorn, quins fluxos horaris d'accés pot haver-hi en un mercat, els dies de major freqüentació, això són dades que nosaltres podem aconseguir amb relativa facilitat. Tot això avui en dia fa que qualsevol acció de promoció, qualsevol acció de difusió que nosaltres puguem estar realitzant s'amplifiqui i puguem ser molt més eficients. Jo crec que la tecnologia, que ja ho deia al principi, si al principi ens podem tenir la temença de que sigui un àmbit en el qual nosaltres no tenim cap mena de control, que la tecnologia pot ser un producte fet a mida per les grans empreses, això, tal com ha anat la tecnologia a dia d'avui, ja no és així. Perquè la tecnologia a dia d'avui el que ens ajuda, el que ens aporta és proximitat. Proximitat perquè nosaltres a les butxaques portem tecnologia. La tecnologia ens acompanya des que ens despertem pel matí fins que ens n'anem a dormir. I hem omplert molts dels espais que abans estaven buits de comunicació exterior. O sigui, tots aquells moments d'espera que nosaltres teníem abans, moments d'espera doncs, de ser atès, moments d'espera mentre surt aquella persona a la que estic esperant, tot això que abans omplíem de reflexió i de contemplació, ara ho hem omplert de comunicació i d'una forma de comunicació que és global i alhora també és de proximitat, és molt propera, és molt singular, perquè estem amatent nosaltres, estem fent comunicació amb el nostre nom i cognoms en la major part dels casos. Per tant, jo entenc que la tecnologia sí o sí ha de formar part de les estratègies de promoció i difusió també dels mercats. Oriol, no sé si entre l'audiència hi ha molts paradistes o hi ha moltes persones que són... Hi ha un genèric, en tot cas per fer-ho integral. Sí que he vist que tenim, que totes les persones que tenim, preguntat relativament poc, però tots estan aquí. Seguim des de les persones que hi havia al principi fins ara, o sigui que entenc que ens estan, en aquest sentit, estan escoltant amb molta atenció. D'aquí 10 minutets només se n'aniran i d'alguna manera o altra, quins tres tips els hi diries que es quedin? El primer ja el dic jo, que és que en 10 dies tindran aquest quadern que el podran llegir amb exercicis d'autoavaluació, però tres punts que creus que els hi podem dir que no oblidem, no? Perquè més d'algú podria dir, tot això és molt interessant, però i ara què faig? Agafo un full, ho escric, vinga, què hi dius, Anna? Molt bé, és un bon consell. Què haig de fer jo per començar a treballar això? En primer lloc, haig d'analitzar-me a mi mateix. Val? Tota aquesta qüestió vinculada al per què la gent em tria a mi, val? Fora bo que ho tinguéssim analitzat i pormenoritzat. O sigui, la resposta a aquesta qüestió ens ajudarà a entendre quina pot ser la nostra proposta de valor. En segon lloc, i això és més important del que ens pensem, analitzar
qui és aquesta audiència, a qui ens estem dirigint, qui forma part de la nostra clientela, l'hem de poder caracteritzar. I hem d'entendre, allò que comentaves tu al principi, de per què aquella persona que està passant pel carrer entra i per què aquella altra persona que també està passant pel mateix carrer no entra cap aquí. Per tant, fruit del saber qui sóc i el saber a qui em dirigeixo, haig de començar a posar en marxa canals, espais a través dels quals jo puc difondre el meu missatge. I el meu missatge, la clau d'aquest missatge, ha de redundar en el motiu per al qual em trien. Si les persones presents avui en aquesta sessió, la idea amb la qual es queden és la idea de que en els mitjans siguin pagats, siguin guanyats, siguin propis, i haig de transmetre proposta de valor i no només producte, serà molt positiu. La proposta del valor és el motiu per al qual algú ens tria i es fidelitza repetint l'acció de compra o en recomana. I en el moment que algú pren aquesta decisió, el que hem de fer nosaltres és defensar aquesta proposta de valor de forma integral en tots els nostres actes comunicatius. Actes comunicatius digitals, actes comunicatius presencials, actes comunicatius en espais tradicionals, ràdios, televisions, la revista del barri. Aquesta integritat i aquesta coherència li ajudarà a la clientela a identificar-nos, perquè no hem de perdre de vista que si bé hem dit que nosaltres estem omplint els nostres espais de comunicació, succeeix una cosa molt important, i és que comuniquem tant i tant i tant i tant que generem una cosa que tècnicament nosaltres l'anomenem soroll informatiu, que és quan hi ha tanta informació es perd el nostre missatge. Per no perdre el nostre missatge, l'única cosa que nosaltres podem fer és mantenir la coherència, mantenir la integritat, i que de seguida el client ens estigui visualitzant la publicitat d'un setmanari, estigui escoltant la nostra recepta en una ràdio municipal, estigui mirant les nostres xarxes socials, ens reconegui. I aquí el perfil de les persones juga un paper molt important. Dirigim-nos a persones. Aquí seria una miqueta el resum de les coses que jo penso que s'ha de tenir present. Genial, Anna. Anava a fer-te una broma tu i a l'auditori, que has deixat de dir de respondre el més important, que és que, a més, s'apuntin dilluns vinent el nou webinar que farem, en aquest cas, sobre estratègia digital. Anna, per acabar només, ens fas dos cèntims de per què hauríem de venir el dilluns vinent, o, bromes a part, què explicarem el dilluns vinent, i aprofito la vinentesa per dir-vos que ja us hi podeu inscriure, perquè seguirem amb aquesta evolució, i així, si surten dubtes o preguntes, que jo entenc que avui tothom ha estat molt atent, doncs també te la puguin formular. Però ja per tancar, res, en 30-60 segons, què explicarem el dilluns? Perquè avui ens has explicat moltes coses. El dilluns vinent el que analitzarem són les dinàmiques de comunicació que nosaltres podem establir a cadascun d'aquestes esferes de comunicació, veient quins objectius puc assolir a cadascun d'aquestes categories de mitjans. Veurem quins objectius puc assolir a mitjans guanyats, quins objectius puc assolir a mitjans propis i quins objectius puc assolir a mitjans pagats, veient exemples molt concrets del que ens aporten uns i els altres. 30 segons, eh? Molt bé, Anna. Moltíssimes gràcies per totes les respostes. Són 11:45, l'hora en la que teníem previst tancar. Per tant, amb aquest rigor propi que intentem que ens caracteritzi, tanquem la sessió donant-vos les gràcies a totes les persones que heu assistit i bromes a part, recordant que dilluns vinent farem aquesta segona sessió sobre identitat i estratègia digital en una parada de mercat en la que esperem que vingueu i en la que podeu trobar les inscripcions ja per fer-les. Res més, moltes gràcies. Recordeu que el quadern estarà publicat en una setmana de 10 dies i que així mateix també aquesta sessió quedarà gravada. Algú diu si rebrem, per tant, el correu per poder inscriure-vos a la pròxima. Ara mateix diem que sí i moltes gràcies a tota la gent. Molta salut, molta sort i fins dilluns. Gràcies, Anna, i gràcies a tothom.